Benvinguts i benvingudes a l'Espai Cultural Fàbrica Vella de Sallent. L'espectacle és a punt de començar. Tenim ganes que en gaudiu al màxim i per això us demanem que apagueu els vostres mòbils i eviteu engegar-ne les pantalles durant la funció. Poseu-vos còmodes i desconnecteu tant com pugueu. Bona tarda, benvinguts i benvingudes a tots els del Club de Lectura del Bages, Berguedà i Moianès i a la resta de persones que ens acompanyeu a l'Espai Cultural Fàbrica Vella, a la cloenda d'avui del centenari de la Biblioteca de Sallent. Ha estat un any intens, ple d'actes molt diversos, fets amb la intenció que tots poguéssim participar d'alguna manera d'aquest aniversari. Fa 100 anys, la Biblioteca de Sallent, junt amb la d'Olot, Valls i Borges Blanques, van ser la llavor del que és avui el sistema de lectura pública de Catalunya, format actualment per més de 400 biblioteques i bibliobusos. Les biblioteques, en aquests 100 anys, han canviat, però continuen sent un espai per tothom, una porta oberta a la cultura i a la diversitat. I una bona mostra que l'interès per la lectura és ben viu sou vosaltres, els clubs de lectura que avui ompliu aquest teatre. En aquesta nova trobada de clubs tenim la sort de comptar amb la presència del periodista i escriptor Antoni Bassas, un convidat que no necessita presentació i al que agraïm molt que hagi volgut ser aquí en un dia tan especial. També donar les gràcies al Jordi Estrada i al Ramon Garcia, que faran de conductors d'aquesta conversa. Abans, però, cedim breument la paraula a l'alcalde de Sallent, David Saldoni. Gràcies, Teresa i Raquel, que aquest any, acostumades a dir que a la tranquil·litat de la biblioteca, aquest any les hem fet sortir a l'escenari. Les hem fet sortir a l'escenari perquè aquí a Sallent, aquest any, pels que no ho sabeu, celebrem els 100 anys de la biblioteca, com han dit. 100 anys de la xarxa popular de biblioteques de Catalunya. Una xarxa que ens ha portat a tindre espais de lectura, de cultura, de coneixement, d'interrelació, de conèixer-nos i de xerrar també arreu de Catalunya. Les biblioteques que van començar ara fa justament 100 anys amb la Mancomunitat, la primera estructura de govern de Catalunya, comandada per Enric Prat de la Riba, ara fa 100 anys, va tindre la visió de crear aquests espais arreu de Catalunya. I a Sallent va ser el final del parc, el final d'un espai que transitava en la natura per poder arribar al coneixement, com deien en aquell moment. Les biblioteques certament han canviat. I les biblioteques, a banda del coneixement individual de cada una de les persones que hi pugui anar, avui són totalment diferents de com eren ara fa 100 anys. Però segueixen tenint una llavor, que és la llavor de la gent que hi vol anar, la gent que hi vol anar per poder cultivar les seves inquietuds, per poder trobar respostes a moltes preguntes, per poder-te informar en el dia a dia, per poder compartir i per poder trobar. I això és el que es fa justament amb els clubs de lectura. Amb els clubs de lectura que també, impulsats per la Diputació de Barcelona, com tota la xarxa de biblioteques, i avui aquí volem agrair a la Marta Cano i a la Teresa Tort que ens acompanyin, és el símbol d'aquesta vocació de voler organitzar activitat comunitària a dintre de les biblioteques. Els clubs de lectura són aquests espais per poder-te sentir allò un xic obligat a fer aquella lectura durant el mes per poder-la comentar,
per poder avançar, per poder posar també en comú aquelles sensacions que et provoca el llibre, perquè no hi ha res més bonic que quan llegeixes un llibre puguis compartir-ne el que et provoca amb altres persones. Disfrutes tu mateix, però disfrutes més també quan això ho pots compartir amb la resta de persones. Per tant, moltes gràcies per la feina que es fa des de la Diputació, per poder impulsar els clubs de lectura i tota la feina que es fa a les biblioteques. I també tenim el Quim, hem parlat de les bibliotecàries que han sortit a parlar, el Quim no ha sortit a parlar, la resta de gent que també col·labora a la biblioteca per fer possible el dia a dia de l'activitat de les biblioteques, que hi ha clubs de lectura on hi ha gent gran, hi ha hores del conte pels més petits, hi ha espais de deures, hi ha espais de tot tipus per poder que tothom hi tingui alguna experiència. Aquí a Sallent hem dit, durant aquest aniversari, que hem fet molts i molts actes durant tot l'any, dissabte en vàrem tenir un de brutal, que vàrem gravar un lip-dap, a qual centenars de persones de Sallent varen sortir al carrer per poder gravar una mostra del que cadascú fa a les seves entitats i poder-ho sortir al carrer i mostrar-ho per celebrar els 100 anys de la biblioteca, perquè tothom aquí a Sallent té una experiència o altra amb la biblioteca, des que érem més petits fins a que som més grans. I és per això que és un espai molt estimat per tothom. I m'agradaria acabar parlant justament de l'espai on fa 100 anys es va fer la biblioteca. Un espai on també justament ara fa un any va ser el principal col·legi electoral de l'1 d'octubre. Va ser un espai també l'espai del coneixement, l'espai de la llibertat, l'espai de les relacions, l'espai de poder dir i pensar com vulguis. Va ser l'espai on fa un any es va celebrar principalment el referèndum aquí a Sallent i va ser l'últim col·legi que vàrem tancar a les 8 del vespre. Va ser un espai on, com dèiem, tothom, pensi el que pensi, i podia anar per expressar la seva voluntat. El dia 1 d'octubre de l'any passat vàrem veure valors molt positius que impregnen a la nostra societat, que és el treball en comú, que és intentar no mirar qui tens al costat per poder construir un objectiu més gran. Va ser intentar defensar les urnes, que en el fons era defensar la democràcia, que era intentar vetllar cadascú des de la seva responsabilitat perquè les coses anessin bé i sortissin tranquil·lament, i ho vàrem fer possible. El dia 1 d'octubre vàrem aconseguir que la democràcia triomfés davant de les porres. El dia 1 d'octubre vàrem aconseguir un resultat on molta gent de Catalunya va expressar lliurement la seva opinió. I avui, òbviament, un any després, també és el moment en el qual tots plegats hem de fer-ne un exercici d'autoafirmació, de compromís amb els valors que vàrem veure aquell dia, però també d'exigència i de responsabilitat. D'exigència per poder fer efectiu el resultat d'aquell dia i de responsabilitat per fer-ho bé, perquè hem d'aconseguir-ho tirar endavant, però ho hem d'aconseguir fer amb els valors de l'1 d'octubre, que eren el treball conjunt, eren els objectius grans marcats de forma determinada per tots i cada un de nosaltres, i fer-ho sempre, des de la democràcia i des del pacifisme. Avui, novament, ens reivindiquem tots plegats a treballar d'aquesta manera, per poder fer efectiu aquell resultat, i tots i cada un de nosaltres n'assumim la nostra part de responsabilitat i de compromís, i reivindiquem, com no pot ser d'altra manera, que la gent que va treballar per fer-ho possible, molts de forma anònima, també des d'aquí a Sallent, van aconseguir que això fos possible, però també el govern del país, que avui els tenim empresonats i altres a l'exili, per poder permetre simplement que la gent votés. Volem votar, voldrem votar sempre que faci falta, perquè volem que la democràcia sigui la base de la nostra manera de treballar. Per tant, avui també des d'aquí demanem llibertat pels presos polítics i retorn pels exiliats. Per molts anys, per la Biblioteca de Sallent, enhorabona a tota la gent que formeu part dels clubs de lectura, i esperem que la propera festa que fem d'aquestes característiques la puguem fer amb tothom amb llibertat i el país també. Moltes gràcies i per molts anys. I ara, perdó perquè marxava sense presentar o donar peu a que entressin els nostres convidats d'avui, el veritable raó de ser d'aquest acte d'avui, i que són, en primer lloc, el Ramon Garcia i el Jordi Estrada, que són els que condueixen els clubs de lectura, que fan aquesta feina de dinamització arreu de les 3 comarques, i per aquí demanem un fort aplaudiment i, per tant, que puguin acompanyar-nos. I com no, que no volen sortir, ara,
Era per vosaltres, l'aplaudiment era per vosaltres. I com no, el periodista de referència del nostre país, el que tots ens llevàvem al dematí sentint la seva entradeta a Catalunya Ràdio, el que ens ha il·luminat des de llavors, però ara també amb les col·laboracions a molts altres mitjans, i que, per tant, li agraïm molt, molt sincerament, que avui sigui aquí, és l'Antoni Bassas. Gràcies i el deixem amb ells. Bona tarda. Molt bé. Bé, bona tarda a tothom. Em sentiu bé? Bona tarda a tothom. Portem el Club de Lectura de la Biblioteca del Casino. Si haguéssim de portar tots els clubs de lectura de totes les comarques que ha dit l'alcalde, em sembla que tindríem prou hores. Vull dir que, més que res, fer aquesta matisació. Avui estem un dia més aquí a Sallent, celebrant aquests 100 anys de biblioteca, però també compartim espai amb tots els lectors de les biblioteques i dels clubs de lectura, i ens acompanya l'Antoni Bassas, que no necessita moltes presentacions perquè tothom coneix la seva trajectòria professional i, a més, aquells que hem llegit el llibre, que sou la majoria dels que esteu aquí, heu pogut conèixer també una part d'aquesta trajectòria professional. El pròleg del llibre ens diu que es va finalitzar d'escriure farà un any, pocs dies abans del referèndum d'autodeterminació de Catalunya, i que la seva revisió va coincidir amb la violència de l'Estat. Va defermar aquell diumenge i amb tots els esdeveniments que van venir a continuació. Quan l'Antoni Bassas va ser entrevistat en aquest llibre que va guanyar el 50è edició dels Premis Josep Pla, va comentar que en abordar el llibre em vaig adonar que escrivia la història recent del país. I això és així perquè Bon dia, són les 8, ens narra la vida d'un programa de ràdio que alhora despertava els oients per explicar la vida del país, el dia a dia de Catalunya, entre els anys 1995 i 2008. Es tractava d'un programa que, com molt bé apunta el mateix autor en la novel·la, en el llibre, constituïa la certesa diària d'un relat entenedor del món construït des de Catalunya. Els apunts del dietari, els records de converses inèdites, les cites d'alguns tertulians, són alguns dels elements que trobem en el llibre que evidencien que els lectors i els oients que escoltaven el programa l'existència d'una història col·lectiva d'un país que va anar trobant la seva veu progressivament. Però més enllà d'això, Bon dia, són les 8, és una lliçó sobre el que ha de ser el periodisme, sobre el que significa fer un programa de ràdio que entra ben d'hora a la casa dels oients i els acompanyen mentre esmorzen, es dutxen, condueixen cap a la feina o cap als centres escolars. També ens descobreix les bambolines de la ràdio, embocant els tertulians i col·laboradors que van donar caràcter al programa i que van fer més savis a tots els oients. Bon dia, són les 8, és la crònica d'un programa de ràdio, però també alhora la crònica del jove periodista que es va fent, va madurant i la seva lluita per la independència professional resistint les pressions polítiques. Antoni Bassas diu que a poc em vaig començar a sentir en deute amb la gent i amb aquest llibre va voler deixar testimoni d'aquells anys i alhora de la seva experiència nord-americana un cop va finalitzar el programa. Bon dia, són les 8, explicava als seus oients allò que no veien. La ràdio els acompanyava, la deixaven, com diu ell, entrar a casa en aquella hora de la lleganya, les presses i el mal humor en què no deixem entrar ningú. I això és així perquè la ràdio, com també diu ell, deixa més espai perquè el receptor respiri, imagini i completi el cercle. La ràdio es fa estimar perquè no demana que deixis de fer res perquè t'acompanyi. Bona tarda i benvingut a Sallent per cloure els actes d'aquests 100 anys de la primera biblioteca de la província de Barcelona i compartir aquesta lectura amb els clubs de lectura de les comarques del Bages, Berguedà i Moianès. Estem molt contents que avui, precisament l'1 d'octubre, que a més els 100 anys de la biblioteca els vam inaugurar quan detenien el president Puigdemont i els acabem amb l'1 d'octubre, estan totalment condicionats a la història de cada dia. No sé què ens pot passar quan acabem la sessió,
Esperem que no ens vinguin a buscar, però benvingut. I ara començarem una mica, com sempre, perquè ho sàpiguen també, doncs farem una mica preguntes entre el Jordi i jo per començar i després cedirem la paraula perquè aquells que vulguin fer alguna pregunta doncs ho puguin fer de seguida que d'això. Jordi. Moltes gràcies. No, però arribarem, Que tenim, benvingut, Antoni. Al començament del llibre, bé, partim de la base que tots l'heu llegit, o si no l'heu llegit, sortint d'aquí segurament que correreu a la biblioteca a buscar-lo, perquè és molt entretingut, molt divertit, molt interessant. Anirem revelant quins diferents aspectes conté. Al començament, doncs, ell ens expliques que comença a prendre notes l'any 2005, quan portava aproximadament 10 anys del programa de ràdio. En el moment que tu comences a escriure aquest llibre, l'escrius ja pensant que faràs aquesta mena de memòries professionals, per dir-ho d'alguna manera, o són notes que vas prenent i que finalment veus que en conjunt agafen aquesta direcció? Bona tarda a tothom, moltes gràcies per venir, moltes gràcies per la rebuda, estic molt content de ser a Sallent i de saber que hi ha tantes persones que han estat llegint el llibre i que a més heu agafat un autocar i heu vingut aquesta tarda. Em sento molt honorat i espero correspondre. No, la resposta en certa forma l'ha donat ell. Quan jo vaig plegar del matí, com que va ser un final una miqueta traumàtic, perquè podent-ho fer bé ho vam fer malament i el programa es va acabar una mica com el Rosari de l'Aurora, doncs a mi parlar d'aquell passat, d'aquell programa, d'aquells 14 anys, em costava. Notava que m'havia deixat ferides aquell final. Entre d'altres, per exemple, que em semblava molt injust que després d'haver estat 14 anys fent un programa cada dia amb tant d'èxit i amb el Pàniker i els Tres Tenors i l'Estapell, alguna pregunta més i el Capdevila i totes aquelles coses, de cop i volta es parlés més del final i dels últims 14 dies i de les topades amb el poder que no pas de la feina que havíem fet, que és la que explicava que el programa hagués tingut un recorregut tan llarg. De manera que vaig rebre com 3.000 correus els últims dies, les notes que havia pres, tot això ho vaig deixar guardat en un calaix, a més me'n vaig anar a Amèrica, vaig posar distància, vaig estar 4 anys als Estats Units i no va ser fins que vaig tornar, que molta gent encara em deia t'escolto, una vegada la mànager de la Sílvia Pérez Cruz em va dir no he trobat mai cap home que m'ompli com tu m'omplies els matins. Bueno, després d'això jo ja... Aquell dia no vaig sopar i vaig tenir dificultats per explicar-li exactament a la meva dona el sentit que havia tingut el comentari. La gent em deia que el recordava el programa, que estimava el seu record i em vaig tornar a mirar aquells papers, aquells correus, i me'n vaig adonar que ja no em feia mal la ferida i que si la gent el recordava amb afecte, jo també. I com deia, jo crec que vaig tancar un episodi, una pàgina de la meva vida. Això a vegades passa, no? O sigui, a vegades passen coses que ens deixen sensacions que a vegades són contradictòries, ens deixen mal cos, i hi ha un dia, al cap de molt temps, o d'un quant temps, que fas un acte, que vas a veure algú, que en parles per primera vegada en públic, que demanes disculpes, que fas una revisió a fons, que separes bé el que era important del que no ho era i t'adones que et sents alliberat, que et sents millor. En certa forma, aquest llibre és això, un agraïment a la gent quan realment estava en condicions d'escriure'l. I després, ara que el presentes al Pla, guanyes el Pla i comencen a haver entrevistes i la Mònica Terribas et convida a fer el dematí. Va ser molt generós aquell dia, sí. I obres el programa de nou dient bon dia, no era a les 8 llavors, suposo, o vas anar a les 8? Vas anar a les 8, a les 8 en punt. Quines sensacions provoca tornar a entrar allà i tornar a dir bon dia, són les 8? Per un cantó va ser molt emocionant i vaig estar a punt de dir ja podeu marxar, que ja m'encarrego jo de fer el programa fins a les 12, però al mateix temps després pensava, ostres, tu t'imagines ara aquí fins a les 12? Perquè fer un programa d'aquestes característiques no és anar a treballar. O sigui, un programa d'aquest t'hi deixes la pell. Jo recordo que era una època en què quan no estava dormint estava treballant. Perquè a part de les 5 hores de directe, que són molts, n'hi havia moltes de preparació. I cada dia, des del mes de setembre fins al mes de juliol de l'any següent, no? És com ficar-se en un túnel del qual sorties un any més vell, més ric d'experiències, però més cansat, més fatigat, amb més arrugues, amb menys cabell en el meu cas. O sigui, és una experiència físicament, personalment molt dura.
I, per tant, quan vaig fer els 3 minuts de salutació aquell dia, vaig pensar, veus que bé, ja està, ja has acabat. Perquè, a més, un programa com aquest, tu vas rellevar en Cuní, Sí. no deu ser gens fàcil rellevar en Cuní, tota una No. bèstia radiofònica. Mira si no va ser fàcil que jo vaig dubtar d'agafar-ho, perquè en aquell moment jo havia fundat amb en Xavier Bosch l'Alguna pregunta més, que es feia a la nit, es feia a les 12 de la nit durant 4 mesos, estic parlant de la tardor de l'any 94, o sigui, de fa 24 anys. Bueno, el cas és que em sentia molt a gust, aquell programa era un èxit, estàvem contents, de cop i volta em diuen, en Cuní se'n va 6 mesos, per què no agafes tu el programa? No? M'ho proposaven com aquell jugador del Barça B que li diuen puja al primer equip. Esclar, quin jugador del Barça B no vol pujar al primer equip, però al mateix temps penses, ostres, ara estava sent el capità del B, m'ho estava divertint, m'estava formant, pujaré al primer equip, només podré jugar 6 mesos, després em tornaran al B, quin sentit té això, no? Bueno, al final vaig dir que sí. Però mira si hi havia una expectació sobre qui substituiria el Cuní i sobretot hi havia el comentari de pobre el que substitueixi el Cuní, que un dia estava sopant, perquè anàvem a fer el programa amb en Bosch a les 12 de la nit, i eren les 10 o quarts d'11, estava sopant en un bar al costat de Catalunya Ràdio, i va entrar un company de la ràdio, va seure a la taula del costat, i mentre anàvem sopant em diu, ostres, diu, en Cuní ho deixa, durant 6 mesos. Dic, sí. Diu, t'imagines estar en la pell del que l'agafi? Dic, bueno, doncs, sí, això ja et donava una miqueta la mesura de que semblava que anàvem a posar un home a la lluna, era una cosa tremenda, no? A part que tenies l'avantatge que venies de fer periodisme esportiu i d'alguna manera és un tipus de periodisme, jo sé en aquell moment, ja tinc uns anys, que quan es va saber que era Antoni Bassas, comentaris la gent dient, però sí, Antoni Bassas és el mateix que fa de cronista esportiu o que fa el programa d'humor. Probablement tenies unes taules i en el periodisme esportiu, que m'imagino que molts periodistes és per on han començat, hi ha la cosa aquella del directe permanent. Sí, per això en Basté, per exemple, hi ha anat també. Però també perquè jo no vaig deixar mai de llegir el diari, d'interessar-me per la política internacional, m'interessaven altres coses a part del futbol. Però no és només els molts... Clar, jo portava milers d'hores de ràdio en directe, això ajuda molt, perquè saps que no et bloquejaràs davant el micròfon. Havia fet centenars, si no milers d'entrevistes a peu dret a l'estadi, des del Núñez, al Maradona, qui fos, no? I això també és una assignatura que després t'ajuda a entrevistar el president de la Generalitat, a pensar ràpidament, no? Però jo venia de fer entreteniment a la televisió. Pot semblar que no tingui res a veure, però a mi haver estat en un plató fent el Tres Pics i Repicó amb 150 persones de públic, amb la Vicenteta, diguéssim, em va donar l'aplom necessari per després posar-me a entrevistar el president de la Generalitat, perquè entrar en un plató davant de les càmeres en un programa de màxima audiència a TV3 doncs no és qualsevol cosa, no? O sigui que, en certa forma, jo, si ho vaig agafar és perquè sabia que ho podia fer bé. Una altra cosa és que després ho fes bé, però creia que ho podia fer. Si no creus en tu mateix és molt difícil fer-ho. La qual cosa em permet extreure una petita lliçó de tot això, no? Quan us diu, no, però és que això, tota la vida ha fet esport. Bueno, què passa? Que no podem canviar, no? Jo crec que sí. El que passa és que hem de voler-ho i hem de procurar fer-ho bé, això sí. I a més, durant tot aquest trajecte, en el llibre veiem acompanyat d'un seguit de tertulians que, com dius, en algun moment el que feien era fer-nos més savis, no? Sí. Des del Panícar, la Maria Jesús Comella, que l'hem tingut aquí a Sallent durant un temps, sí, perquè vam fer un tema educatiu i va estar aquí la Maria Jesús, el Carles Capdevila també ens ha vingut, vull dir, tota una sèrie de tertulians que també li donaven molt ritme al dematí, no? I que d'alguna manera també hi ha com un homenatge en el llibre a tota aquesta gent que t'ha acompanyat durant tot aquest temps. Perquè la ràdio és un treball en equip i perquè no només és una qüestió de ritme, és una qüestió de contingut. Un no pot saber-ho tot, un no ho sap tot, necessita rodejar-se de gent que sigui en moltes coses millor que ell. Un director d'un programa de ràdio, un presentador d'un programa de ràdio, és com un jugador-entrenador. És jugador perquè està davant del micròfon. I és entrenador perquè ha de fitxar, ha de fer una plantilla, no? De dir aquests tertulians, aquests col·laboradors. I després els ha d'alinear cada dia, de dir aquest amb aquest i aquest amb aquest, i fer les barreges, no? I llavors per això van sortir els tres tenors, Foix, Sanui i Portabella,
En Foix, un periodista més aviat conservador, diari La Vanguardia, un home molt viatjat, molta experiència. Sanui venia del món convergent, havia sigut conseller amb Jordi Pujol, havia estudiat als Estats Units, se sabia la Divina Comèdia en italià de memòria, tenia una memòria extraordinària, cada dia llegia The Economist, i a més era un home que les cantava clares. Pere Portabella, un home d'esquerres, havia estat al SUC, multimilionari, fill dels creadors de la Danone, un senyor que no necessita treballar per viure, però que treballa molt, havia sigut productor de les pel·lícules de Buñuel, per exemple, Viridiana, que va guanyar la Palma d'Or al Festival de Cannes als anys 60. Esclar, aquesta barreja tenia molta gràcia, perquè ells ja estaven de tornada de tot, podien parlar amb molta claretat i les engaltaven, i entre ells s'avenien molt perquè eren molt diferents i per tant eren molt complementaris. O, per exemple, en Capdevila, que era molt més contertulià. O sigui, la història és, jo monto alguna pregunta més l'any 94, i aleshores, al cap de poc, RAC1 em fitxa el Xavier Bosch, i jo fitxo el Fuentes i un nano que es deia Òscar Dalmau, que aleshores començava. I què va fer RAC1? Fitxar-me el Fuentes i l'Òscar Dalmau. Bueno, estupendo. Així, com deia Núñez, haciendo los fichajes de la portera també faig jo ràdio, però bueno, és igual, me'ls fitxen. Any 2000. Alguna pregunta més, ja havia guanyat el Premi Ondas i era un espai consolidat, però depenia del talent i de la creativitat de la gent que el feia. Bueno, haig de buscar algú i després de donar moltes voltes i consultar gent, arribo a la conclusió que el meu home és Carles Capdevila. Li proposo de venir i em diu, bueno, és un honor que m'ho diguis perquè jo escolto molt el programa i tal, diu, això és una feinada, hauré de llevar-me molt d'hora, diu, però malgrat tot, vindré, perquè a casa hi ha una ferma partidària que ho agafi. Dic, la teva dona? Diu, no, la meva hipoteca. I aleshores va venir en Carles Capdevila. Amb en Carles ho vam passar extraordinàriament. Mira que... Ara m'agradaria fer una prova amb el públic, és possible? Sí, tant. Mira que en el programa hem portat el Dalai Lama i el Gorbachev i vam entrevistar l'Aznar i el Zapatero a la Moncloa, vam fer moltes coses. Bueno, l'Aznar el vam portar a la ràdio, fins i tot a Barcelona, quan era president del govern. Però és curiós el que passa i el que no passa al tall de la memòria dels oients. Anem a fer una prova. Si jo dic entrevista a Joan Clos, algú recorda què va passar aquell dia? Se sent cotxes? Algú està dient cotxes? Hi ha una senyora que aixeca el braç. Era el dia sense cotxes, o sigui, hi ha molta gent que se'n recorda d'això. Ves quina bestiesa, però era el dia sense cotxes, que és un dia que a Barcelona tallen el Passeig de Gràcia perquè les teles ho ensenyin. I la gent s'enfada molt perquè no pot circular per l'Eixample. Total, dic, són 3:15, fins aquí la tertúlia, fem una pausa i en tornar entrevistem l'alcalde de Barcelona, Joan Clos. Per cert, quan entri, la primera pregunta que li farem és avui, que és el dia sense cotxes, com ha vingut, senyor alcalde? I penso, ara tenen 3 minuts per pensar una resposta. Entra l'alcalde, seu, bon dia, senyor alcalde, avui és el dia sense cotxes. I com ha vingut a la ràdio? Diu amb cotxe. Aleshores, comencen a arribar correus electrònics dels oients enfadadíssims. La productora que estava al control em deia pels auriculars, la gent està molt enfadada, molt enfadada. Llavors, al cap d'una estona, em comencen a baixar correus i dic, miri, alcalde, hi ha un correu d'un oient que diu que hauria pogut agafar el 7 a davant de casa seva o a prop de casa seva i baixar a la parada que hi ha just a davant de Catalunya Ràdio amb el 7. Diu, oh sí, però amb l'autobús hauria trigat més. Aleshores la productora em anava dient, el volen matar, el volen matar. I aquell dia el Carles Capdevila, alguna pregunta més, va solemnitzar que TMB ja no volia dir Transports Metropolitans de Barcelona, sinó trigaràs més en bus. Aquest era el tema. Que, de fet, això il·lustra allò que també dius en el llibre, que el periodisme, més que informació, és interpretació. El que feia aquí en Carles Capdevila era interpretar la informació. És que alguna pregunta més és una versió còmica de la interpretació periodística, per descomptat. Sí, perquè d'alguna manera en el llibre també parles de que al final tothom té una visió de les coses i que per tant el periodisme té un editorial i és a dir que la imparcialitat al 100% no hi és.
Bueno, això d'alguna ara donaria... manera. Bueno, Això ara donaria per una... Ens avorriríem una miqueta, però si ho puc dir ràpidament. Es diu, els periodistes han de ser imparcials, sí? O sigui, quan hi hagi un atemptat terrorista, no diem que aquest senyor és un terrorista, perquè com que som imparcials, direm, un lluitador per la seva causa? Bueno, perdonin, potser hi ha terroristes... De fet, n'hi ha molts que diuen que ells estan lluitant per una causa. Per què en diem terroristes? Perquè no som imparcials. Bueno, es diu, els periodistes han de ser objectius. No sóc filòsof, però això és impossible filosòficament, perquè per ser objectiu s'ha de ser un objecte. I les persones som subjectes. Per tant, som subjectives. Ara bé, com que els periodistes estan fent la seva feina, el que els diferencia de la resta de mortals és que la seva feina ha de ser el més responsable i el més honesta possible i, per tant, han de tendir a la màxima objectivitat i han de ser, per tant, responsables, subjectius, però responsablement subjectius, honestament subjectius. D'altra banda, cada mitjà té un punt de vista editorial. Si tots els diaris i les ràdios i les teles diguessin el mateix, amb una n'hi hauria prou. Tu saps que vius en una democràcia quan tens mitjans de comunicació que expliquen les coses amb matisos i amb diferències. El problema que estem vivint ara a Catalunya, a Espanya i a tot el món és que els mitjans es focalitzen, alguns més que altres, tot s'ha de dir, però es focalitzen en un tipus de públic al qual li diuen el que aquell públic creuen que vol sentir i, per tant, hi ha un moment en què ja no som subjectivament responsables. Quan jo anava a la universitat ens ensenyaven que els fets són sagrats i les opinions són lliures. Bueno, ara li hem donat la volta. Els fets és igual. Aquí el que és sagrat són les opinions, no? Esclar, això és un mal servei a la societat. Però que un mitjà tingui una línia editorial i que els periodistes no puguin ser exactament subjectius, però sí responsables, em sembla que és bastant evident. No sé si... Disculpin el rotllo, però com que aquesta pregunta surt sovint, doncs també m'agrada donar la resposta. El que passa que llavors, per altra banda, també hi ha aquell prejudici de la gent que es tendeix a associar aquell mitjà de comunicació amb el govern. I per tant aquí d'alguna manera entraríem, que tu mateix en parles, no tant en relació a la gent, sinó... Bé, és el que deies abans. Jo arribo allà perquè porto moltes hores de vol fent ràdio i fent televisió. I penso, doncs sí, no ets l'únic que ho podria fer, però té algun sentit que siguis tu que ho facis. I l'endemà em trobo socialistes que diuen el Bassa és convergent. Per què? Perquè en aquell moment governava Jordi Pujol amb majoria absoluta. Si TV3 i Catalunya Ràdio són públiques, depenen del govern, i han posat aquest tio, doncs aquest tio deu ser amic del govern. Bueno, jo em vaig esforçar durant molts anys, i vaig dir al meu equip, nosaltres fem un programa perquè l'escolti la gent. No treballem pel govern, treballem per la gent. I per tant, quan vingui el president de la Generalitat, sigui qui sigui, li exigirem més perquè és qui més poder té. A l'oposició no li pots demanar tant poder, no li pots demanar tants comptes. Bueno, gràcies a això, què va passar? Quan el 2003 entra el primer tripartit, el matí de Catalunya Ràdio gairebé no va canviar en res. No vaig haver de canviar de tertulians ni de col·laboradors. Per què? Perquè no estaven pensats pel govern, estaven pensats per la gent. Bueno, mira si no vaig haver de canviar res, que van posar de director general un socialista que va ser ministre, que es deia Joan Major, que havia sigut alcalde de Mataró, que era tertulià del matí de Catalunya Ràdio. O sigui, i així vam aconseguir 14 anys, que vol dir que el programa es va fer més o menys igual, sota la presidència de Pujol, la de Maragall i la de Montilla. No va ser fàcil, però per què va ser possible? Perquè teníem molta audiència, perquè cada director nou que venia deia com em carrego jo aquest programa? Bueno, fins que al final sí, se'l van carregar. De fet, jo acostumo a dir que això és un thriller on el protagonista, i perdoneu l'espoiler, al final el maten. Però ressuscita i reapareix als Estats Units. Aquesta seria una miqueta la història. Però amb aquesta cosa de poder, també el president Pujol va voler que l'entrevistessis un dia i ningú volia dir-li que no, i ja vas haver-ho de dir tu, no? I això surt aquí al llibre. Bueno, això ho explico com a exemple de fins a quin punt, sí, és veritat, el poder i el periodisme s'enfronten, es troben. O sigui, vosaltres, quan escolteu la ràdio, veieu una entrevista a la televisió, veieu a l'escenari, com ara, que l'ocupen simultàniament el polític i el periodista. Però que estiguem alhora al mateix escenari
fent la mateixa representació, perquè una entrevista té alguna cosa de representació, no vol dir que tinguem el mateix director. No vol dir que estiguem servint el mateix propòsit. Jo pregunto i ell contesta. Ha de ser això. Ara, últimament, és jo pregunto i ell m'esbronca, com Rivera a la Lídia Heredia. Però, bueno, aquesta és una altra història. Llavors, a vegades, doncs, en un mitjà públic es troba que li diuen has de fer això i no tens més remei que fer-ho perquè no hi ha temps, perquè penses, bueno, transigeixo amb això però ja m'ho cobraré més tard. Però sí, va haver-hi un dia que em diuen, era un divendres, diu, dilluns vindrà el president, em diu el director. Dic, dilluns. Però si va venir fa 15 dies. Diu, no, però hi ha un debat de política general, hi ha hagut, i ell vol remarcar algunes coses que creu que no han quedat prou clares. Dic, jo crec que no ha de venir, que això ens perjudica, no el perjudicarà ell perquè diran abusa de Catalunya Ràdio i a nosaltres perquè diran que deixem que el president vingui quan vulgui. Diu, doncs digue-li tu. Dic, bueno, doncs ja li diré jo. I en aquestes sona el telèfon del despatx del director i era el conseller de la presidència que volia saber què dimonis passava amb l'entrevista del president de dilluns. Diu, no, és que en Bassas creu que no hauríeu de venir. Diu, com que no? Diu, passa mal. Diu, què passa? Dic, no, és que ja vau venir fa 15 dies, tal, no sé què. Dic, jo crec que això és un error. Jo crec que el president no ha de venir. Diu, doncs digue-li tu. Diu, bueno, molt bé, doncs ja li diré jo. Total, que en aquestes me'n vaig al meu despatx, sona el telèfon, ring, l'agafo. Senyor Bassas, un moment, sisplau, que el president Pujol vol parlar amb vostè. Bueno, Bassas! Era ell, no hi havia dubte, era ell. Bassas, escolti, m'han dit que no vol que vingui el seu programa dilluns. Dic, miri, president, li explico això. Dic, aviam, llavors vaig pensar en l'únic consell que em va donar en Josep Cuní quan vam plegar, quan ell va plegar i jo el vaig rellevar, que em va dir, quan hagis d'anar a un despatx a donar una solució, a resoldre un problema, vés-hi amb la teva solució, perquè sempre serà millor que la que ells et donaran. Llavors dic, miri, president, vostè segur que aquest cap de setmana deu tenir alguna inauguració, que era una afició bastant pròpia del president els caps de setmana. Dic, i segur que hi haurà... Diu, sí, dic, i segur que hi haurà periodistes que el seguiran. Diu, sí, quan acabi d'inaugurar i de tallar la cinta, i es dirigeix a la premsa, diu el que vol dir, que la premsa ho estarà repetint durant 48 hores i no cal que destinem tota una hora d'entrevista per aconseguir un titular. Vostè ja ho haurà dit durant el cap de setmana. Llavors, es va fer un silenci a l'altra banda del telèfon, un silenci durant el qual jo vaig veure passar tota la meva vida, i aleshores es va sentir la veu de Pujol que deia escolti, Bassas, sap què? Té raó, no cal que vingui, jo dilluns, vostè dilluns faci el programa que tenia previst fer. Passi-ho bé. Vaig penjar i, aparentant normalitat i tranquil·litat, vaig anar al despatx del director i em diu, què, ja has parlat amb el president? Diu, sí. Diu, a quina hora ve? Dic, no vindrà. Llavors va posar cara de veure passar tota la seva vida i li vaig explicar el que feia el cas i Pujol no va venir. En fi... Perquè, esclar, dir-li... No sempre surt bé el truco, però s'ha de provar. Però, esclar, dir-li ara no toca que vingui, no. No, la brometa aquesta no me la vaig permetre, no. O sigui, vaig ser temerari, però no tant. O sigui, no. Si alguna persona del públic vol fer preguntes, que vagi aixecant, hi haurà les bibliotecàries que us ajudaran a passar-vos el micro per poder fer la pregunta, però vull dir que jo més o menys, ara més o menys us veig, vull dir que d'això. De tota manera, també ha de ser com complicat no competir amb una matinal, amb unes ràdios com amb un Olmo, amb uns periodistes al costat. Vull dir que començar jove per 6 mesos i a més amb una franja horària que tenia com molta potència amb altres d'allò, era tot un repte. Sí, però mira, saps què? Ara que m'ho miro amb aquesta distància, jo crec que cada edat té un avantatge. Jo, per exemple, ara crec que estic bastant més segur d'algunes coses que aleshores, que patia més, era més insegur, però potser era més temerari o més valent o tenia més capacitat d'arriscar. I feia alguna pregunta més. Jo me'n recordo que la meva mare em deia, nen, us la carregareu. Aquí se li acut imitar el rei. Jo li deia, mama, aquí el problema no és imitar el rei, és imitar Jordi Pujol a Catalunya Ràdio. I el Fuentes l'imitava, no? Te n'adones que els més joves
són els que trenquen els codis, els que fan avançar les coses, els que proposen novetats que potser tu, que calcules més, no hi estaries tan disposat. Per tant, sí, jo en aquella època pensar que estava parlant a la mateixa hora que Luis del Olmo i Iñaki Gabilondo, pensava, bueno, t'has tornat boig. Però al mateix temps deia, estic segur que jo puc connectar més amb la societat catalana i sobretot amb la gent d'això de 30, que era l'edat que jo tenia quan vaig començar el programa, que ells. Jo notava que tenia capacitat de connexió. Probablement ara la tindria, però d'una altra manera. I necessitaria gent jove que completés aquesta capacitat d'innovació i de risc que potser per edat no tinc, però jo els hi podria donar la seguretat de que algunes coses s'han de fer així i no s'han de fer d'una altra manera. Bé, si no hi ha mans aixecades, continuarem preguntant nosaltres. Parlàvem de les tertúlies i en el llibre et dius que és un gènere sobreexplotat. Sí. Clar, quina és la clau de l'èxit de les tertúlies? Perquè ara hi ha tertúlies radiofòniques, a la televisió contínuament. T'haig de dir una cosa, les tertúlies són un gènere sobreexplotat, tots fem bromes sobre les tertúlies, però noi, tenen sempre molta audiència. Jo crec que és com si et diguessin, a tu t'agrada el futbol? Bueno, depèn qui jugui, francament. Hi ha partits que no me'ls miraria mai. Hi ha segons qui jugui, segons quins jugadors, quins equips, això sí que m'interessa. Doncs en les tertúlies igual, depèn de qui parli. Llavors el que es tracta és de buscar gent que sigui realment bona, que siguin de veritat, que diguin el que pensen el que diguin, que puguin parlar per les seves experiències i que tinguin una certa capacitat creativa i de sortir del tòpic de sempre. En Foix-en no importa vella, eren capaços, perquè jo els saludava i deia, imaginem-nos que la tertúlia hagués sigut avui, jo els hauria dit, bon dia, senyors tertulians, Foix-en no importa vella, 1 d'octubre, primer aniversari. Bé, ells possiblement s'hi haurien agafat, però això ja sabem que avui hem de parlar de l'1 d'octubre. Avui en Foix hauria dit, vaig anar al Berguedà l'altre dia, no hi ha pas bolets, perquè ara ha pujat molt la temperatura aquestes últimes setmanes, ha fet molt vent, s'ha corcat tot i està molt sec, ara no hi ha bolets. Llavors sortiria en Sanuí i diria, un moment, hi ha un racó allà no sé on que em van dir que sí que n'hi ha. Llavors en Portavella diria, el bolet, com realment s'ha de menjar, és amb un polsim de sal i amb una mica d'all i julivert. I l'altre diria, no, perquè si li poses l'all, emmascares... Llavors estarien 5 minuts discutint sobre les propietats culinàries de l'all, per exemple. I tu, que estàs conduint a aquella hora o t'estàs llevant, de cop i volta et sents com transportat, com si t'expliquessin un conte. I dius, però com és possible que, com diuen en castellà, con la que està cayendo, aquests 3 tios estiguin parlant de si s'ha de posar all o no als bolets? Bé, doncs, escolta, fèiem això i començaven perquè en aquell moment no hi havia WhatsApp, ens començaven a ploure els correus electrònics sobre gent opinant si s'ha de posar all als bolets o no, que era una cosa extraordinària, no? Per tant, si tu busques gent amb una certa capacitat de sortir del tòpic i d'anar a buscar la vida de la gent, perquè sobre rovellons tots tenim opinió, no? Doncs aleshores les tertúlies brillen per si mateixes, no? Sí, hi ha una pregunta per allà, veig. Tens molt bona vista, trobo. No, perquè m'han fet així, és com senyals. T'han fet senyals, sí. De fum no, però quasi. Hem fet un assaig abans, per veure si la llum podia veure alguna cosa. Ui, no se sent el micro? A veure. Sí? No? Ara us veig, Això és un club de lectores, Sempre. Sí. Ara us veig. Sempre. Sí. Ara baixen a mirar el micro, a veure què li passa al micro. Bueno, jo crec que si fem una mica de silenci, jo la sentiré, digui. Tenir un programa tan potent com el que tu conduïes, no t'havies sentit mai pressionat pel qui havies de portar o què li havies de demanar? Sí, cada dia. Ja li dic ara, cada dia. Bueno, doncs sorties molt bé, doncs. Després, i per acabar, mai havies tingut por? Tu en el llibre expliques que hi ha un professional molt conegut que anava amb escorta. Tu mai havies precisat o hi havia la possibilitat o vas tenir por en una paraula que això et pogués passar?
Gràcies. Bueno, a vostè. No, la primera pregunta. Pressions als periodistes en tenim sempre. Tots, a tot arreu, és normal. Aquí pressiona tothom, el govern, l'oposició, l'Església, el Barça, les associacions de veïns, l'alcalde, tothom pressiona perquè ningú no ens agrada com els mitjans parlen de nosaltres. Sempre pensem que podríem parlar una mica millor i llavors pressionen. Més, si com deia abans, doncs és un mitjà públic perquè el govern de torn pensa que aquest mitjà és meu, per tant aquest periodista és meu. Llavors la teva feina és resistir-te, que el director també resisteixi les pressions. Això ho tenim en el sou. Sí, hi ha coses... Això m'ho va dir una vegada un jefe que me'n vaig anar a queixar i em va dir, nano, això ho tens en el sou. Dic, bueno, doncs molt bé, les pressions les tenim en el sou. Ara, el de l'escorta és diferent. No, jo no vaig tenir mai por, perquè estem parlant de Luis de l'Olmo, que ETA el va voler matar 8 vegades. No ho va aconseguir i anava amb escorta. I com que anava caminant de casa a la ràdio i de la ràdio a casa i passava per davant de Catalunya Ràdio, ens havíem trobat moltes vegades. No, jo no, tot i que quan el comando Barcelona pelava gent per Barcelona, allò va durar un mes i mig, fins que van matar l'Ernest Lluch. Sí que en algun moment vaig pensar, perquè clar, surts de casa a 4:45 del matí, que no passa ningú. Llavors penses, bueno, series un objectiu molt fàcil a aquesta hora, no? Però també els Mossos en això vam fer alguna consulta i van dir que no hi havia motiu per preocupar-se. De manera que no. Tots hi estem exposats, però tampoc no hi penses perquè si penses en això et bloqueges i no fas bé la feina. Hi ha una altra pregunta? Hola, bona tarda. Un tio. Sí. Sí. És el lector. Gràcies per haver vingut. Enhorabona als de Sallent. Soc de Navàs, del grup de Navàs. El senyor Bassas li volia demanar com va anar l'apertura o la inauguració o la fundació al cap de vila de l'Ara. I segona pregunta, t'agradaria estar als Estats Units amb el president que tenen ara? Gràcies. Es respon sola. En Carles em va venir a veure a Washington, era el començaments del 2010, i em va dir, m'han proposat de dirigir un diari, em sembla una cosa molt sòlida, en Toni Soler m'ha dit que sí, el Xavier Bosch m'ha dit que sí, l'Albert Tom m'ha dit que sí, m'agradaria que tu també hi fossis, de manera que vaig formar part del grup fundador, tot i que en el moment que es va fundar jo continuava de corresponsal als Estats Units, però hi vaig escriure des del primer dia, vam parlar molt, de moltes idees, de moltes coses, i així que vaig tornar el 2013 em vaig incorporar immediatament a l'Ara. El Carles i jo, i l'Àlex Gutiérrez, que és el que firma la secció de Mèdia ara encara, vam anar a explicar el projecte al New York Times. L'Ara té un acord amb el New York Times pel qual publiquem en català alguns reportatges o articles d'opinió que ells han publicat prèviament en anglès. Els ho vam anar a explicar i va ser bastant emocionant perquè vam anar a la planta 14, allà a la 7ª Avinguda, a Nova York, en un edifici nou que té el New York Times, i ens va rebre la directora, l'equip editorial, i baixàvem per l'escala i ens vam abraçar, vam recordar els nostres respectius pares, gent humil, treballadora, és a dir, si ens haguéssim vist avui explicant a la direcció del New York Times que anàvem a obrir un diari en català, això hauria sigut extraordinari. I la segona pregunta era... Si t'agradaria estar als Estats Units amb el president que tenen ara. Miri, la veritat és que jo als Estats Units vaig ser molt feliç, vaig treballar molt, però va ser una època extraordinària. Li dedico l'últim capítol del llibre, el recomano molt, perquè no és un bonus track. És que jo crec que el llibre, aquest capítol, explica força acuradament com és la societat americana vista no per un periodista, sinó per un pare. Perquè moltes de les coses que explico aquí les vaig viure no només com a periodista, sinó com a pare que tenia un fill a la universitat, una filla a l'institut i una filla més petita encara a l'escola primària. I el veïnat, i què captava jo de com era la societat americana. Això, poc o molt, deu ser igual ara. Ara, el problema és que ara hauria de cobrir un president que és una desgràcia, vull dir, que és un tipus que té alguns aspectes de la seva relació política amb els ciutadans i amb el món que són fins i tot repugnants, li diria. Salvat això és una gran experiència.
Els Estats Units és un país amb molts defectes. A mi si em diuen tu què vols ser, americà o europeu, ho tinc claríssim, jo vull ser europeu, però també és un país amb moltes virtuts. Per un periodista, ser el país que ha inventat el llenguatge informatiu a la ràdio i a la televisió, que té la fàbrica de somnis, Hollywood, les sèries, les pel·lícules, esclar, tot això no t'ho acabes. Veure la política americana de prop, tot això no t'ho acabes. I per tant, no m'ho digui dues vegades perquè igual agafo la maleta i me'n torno a anar cap allà. Perquè quan els americans et demanaven el teu secret, tu què els deies? Perquè ell diu que els americans... Sí, els americans sempre volen saber tu com ho fas per sortir-te'n a la vida. Com ho fas? A mi, vam anar a una festa del veïnat a presentar-nos i ve un tio i em diu, hola, diu, tu treballes a l'ambaixada? Dic, no, diu, Déu, i se'n va. Bueno, ja està. O sigui, ell volia parlar amb un de l'ambaixada. Jo no era a l'ambaixada, Déu. Ve un altre i diu, tu què ets? Dic, periodista. Has vingut sol? Dic, no, he vingut amb la meva família, la meva dona, els meus fills. Què fan els teus fills? Dic, estudien. Diu, on? Dic, el gran aquí, a la universitat. Diu, a l'American University? Dic, sí, a l'American University. Diu, però si és caríssima. Com ho fas per pagar-li la matrícula amb un sou de periodista? Això va ser el bon dia, com si diguéssim, no? O sigui, els americans sempre volen saber com tu fas per arribar a final de mes, volen saber el teu secret per aprofitar-lo. Un dia la meva filla estava jugant a futbol, la petita, es va escapar tota ella sola, xuta, la portera li para. I llavors, quan va tornar a la seva posició, vaig fer una cosa que no s'ha de fer mai, que és un pare donant instruccions a la criatura, però ho vaig fer de manera el més educada possible. Li vaig dir, a part que ella en anglès, com que eren els primers partits, no hauria entès res del que li deia l'entrenador. I li dic, Judit, la pròxima vegada que et trobis sola davant de la portera, tu aixeques el cap i si la portera està al mig, li poses a l'esquerra o li poses a la dreta. I ja veuràs que és més fàcil. I sí, al cap de 10 minuts va passar el mateix. Se'n va sola davant de la portera, aixeca el cap, veu que la portera està al mig, li posa per l'esquerra i marca. Abraçades i tal. I salta una mare del meu equip i em ve cap a mi i em diu, abans no he entès què li has dit, però ha funcionat. Què li has dit? Què li has dit? Coi, perquè això li diré a la meva filla, jo també, saps? O sigui, els americans volen saber el teu secret. I per tant, t'estan molt a sobre. Són gent molt pràctica, no? En part perquè són un país que viu molt exigit. L'americà és un ésser fonamentalment endeutat. Hi ha un fet que ho trastoca tot. No tenen sanitat pública. Se l'han de pagar de la seva butxaca, la sanitat. Se l'han de pagar de la seva butxaca, és a dir, quan van a treballar els diuen vostè cobrarà 25.000 euros o 22.000 i els altres 3.000 aniran a la mútua. Però potser amb aquests 3.000 euros anuals tu no tens una bona cobertura per tu i tota la teva família. Per un encostipat sí, però per un càncer potser no. Clar, això és terrible, perquè vol dir que hi ha molta gent que es mor perquè no es pot pagar el tractament, o gent que no es mor perquè se'l pot pagar però s'arruïna. Se'l pot pagar perquè els amics li deixen diners o perquè s'endeuta. Us imagineu que això ens passés a nosaltres? Per això jo he tornat d'Amèrica dient que jo basaria el terra de qualsevol centre d'assistència primària i de qualsevol hospital d'aquest país. Perquè sí, hi ha llistes d'espera, d'acord, hi ha problemes, ja ho entenc, però és infinitament més amable i just un món on la teva curació no depèn de la teva butxaca que no pas el que tenen als Estats Units. I a més, als Estats Units també, entre altres coses, hi ha com a l'educació molta part de l'oralitat, no? Vull dir que d'alguna manera de posar-se en escena, de tot això que aquí no... Veus, en això ens guanyen. Ara ja es fa a les escoles, però als Estats Units els ensenyen a parlar en públic des que són petits. Els fan sortir davant de la classe a explicar una cosa, un viatge que hagis fet amb els pares, porta un objecte i explica'l, i després a la universitat els fan escriure molt. És a dir, és l'oralitat, però és també l'expressió escrita. Per què? Perquè consideren que després a la vida, si no se saben explicar, no s'espavilaran. Tu has de poder anar a un empresari i dir-li per què t'ha de contractar tu i no a l'altre. T'has de vendre, t'has d'explicar bé. Vaig parlar amb un investigador català, boníssim, a Harvard, i em va dir, em passo un dia parlant. Diu, perquè haig d'anar a veure inversors a convèncer-los que posin 5 milions de dòlars a les meves investigacions i no les investigacions del senyor que està al meu costat a la sala d'espera. Esclar, si no estàs entrenat en l'art de vendre, en l'art de parlar en públic, en l'art de convèncer, doncs no te'n surts. I això els americans ho tenen i ho fan molt bé, i dóna gust sentir-los. En fi,
Neil Armstrong, el primer astronauta, ara estrenant aquesta pel·lícula el Ryan Gosling, el First Man, l'any 69, o sigui, l'any que ve farà 50 anys de l'arribada de l'home a la Lluna per primera vegada. Van fer una roda de premsa poc abans d'enlairar-se i li van fer la típica pregunta: què se sent de ser el primer home que anirà a la Lluna? I ell diu, jo, francament, més que ser el primer home que anirà a la Lluna, m'agradaria molt ser el primer home que torna de la Lluna. Diu, aquest sí, no? O sigui, aquesta cosa esmolada. No conceben fer un acte públic si la gent no riu. Les coses no poden ser pesades, han de ser dinàmiques, han de ser divertides, han de ser fresques. A vegades es cau en la superficialitat i en l'entreteniment, però fan que les coses siguin, que tinguis ganes de veure-les com les fan. I això ho ensenyen des de l'escola. I què ho fa que Woody Allen sigui un director més apreciat aquí que a Amèrica? Bueno, ja més que Amèrica estem parlant d'un país, és una cosa. Hi ha moltes Amèriques. Exacte. És que Amèrica és molt gran. Penseu que per anar de Barcelona a Moscou, la capital llunyana, són 4 hores d'avió. Per anar de punta a punta d'Estats Units són 5 hores i mitja. O sigui, és un país molt gran. I hi ha moltes realitats sociològiques. I, per tant, el que explica Woody Allen de la societat de Nova York a un senyor de Texas és que no saben què li està explicant. És com si nosaltres ens expliquessin el que passa a Txèquia o a Eslovàquia, no ho sé. La societat eslovaca, jo no sabria dir 3 característiques de la societat eslovaca. Vull dir, això els hi passa una miqueta als nord-americans. Té un públic molt concret i ell no li importa anar a buscar aquest públic, la resta li és igual. De fet, ha estat nominat i ha guanyat algun Òscar i no l'ha anat mai a buscar a Los Angeles perquè diu que els dilluns ell toca el clarinet amb la seva banda en un pub de Nova York i no va a Los Angeles a buscar l'Òscar, li és igual, no? O perquè juguen els New York Knicks, no? I mentre vas estar a Nova York vas fundar una penya del Barça allà. Sí, vam fundar la penya barcelonista de Washington amb catalans però també amb nord-americans perquè vam dir el dia que nosaltres marxem això que continuï, no? La vam fundar en un pub molt a prop del Fons Monetari Internacional i del Banc Mundial. Allà la Champions la jugaven a 2:45 de la tarda i per tant a l'hora dels partits del Barça baixava gent del Banc Mundial i del Fons Monetari Internacional d'aquests que deien vaig a comprar tabac, no? I baixaven a veure el partit en allà, no s'hi cabia, americans cantant l'himne del Barça en català, va ser tremendo, ens ho vam passar molt bé. No sé si hi ha alguna pregunta més, si no hem d'anar acabant perquè si no els autocars us marxen. Llavors aquesta... hi ha una pregunta? Vale, doncs aprofitem la pregunta perquè si no haureu d'anar caminant cap i no seria el cas, eh? Si els autocars es poden esperar 10 minuts, jo no tinc cap tenim inconvenient, pressa, però ens han dit que a les 8 havíeu d'estar, perquè si no després tindreu dificultats per explicar a casa com és que arribeu tan tard. Això també s'entén. Home, això que m'han donat. Bona tarda. Gràcies pel rato que ens estàs fent passar. A dalt de tot, l'última fila. Hola. Ara. Sí. Gràcies pel rato que ens estàs fent passar. No coneixia la faceta d'humor que tens. Bueno, vaig fundar alguna pregunta més, però... No. La pregunta... Però és veritat, a mi la gent em té... Sí, el senyor Bas és molt seriós, sí. Exactament, aquesta faceta no te la coneixia. Sí. I relacionat amb aquest humor, què penses o què opines dels periodistes ninotaires? I ho dic perquè últimament estan molt perseguits. No l'he entès, dels periodistes què? Els ninotaires, els que fan acudits. Els ninotaires? Els que fan les tires còmiques dels diaris i això suposo que vol dir. Ho dic perquè és que últimament estan perseguits i vetats. I l'opinió d'un periodista com tu m'agradaria sentir-la. Què penses d'ells? Algú pot traduir, sisplau. Sap què passa? Que aquí no ha arribat bé. El micro. A veure. És el micro que se l'ha d'apropar bé a la... Vale. Ara. Falta d'experiència. Els ninotaires, que avui dia estan perseguits o vetats, com a periodista, que no feia humorista, què en penses d'ells i com estan tractats? En soc col·leccionista, Aviam, jo crec que estem passant un moment molt contradictori, tot ell molt confús. Jo crec que la llibertat d'expressió està... En general, totes les llibertats estan amenaçades, sempre.
no podem donar-les per fetes, ni per fixes, ni per segures, perquè, com va dir una vegada un president dels Estats Units, qualsevol llibertat està a una generació d'extingir-se i l'única manera de salvar-la és lluitant cada dia. En el cas de la llibertat d'expressió, igual. Jo crec que el problema que tenim és que, en el cas, per exemple, d'Espanya, és que l'Estat s'ha sentit atacat i aleshores ha reaccionat de manera autoritària i aleshores ha deixat obrir l'aixeta perquè es diguin segons quines animalades, però tolera malament la crítica, ja no dic la ironia. Per això Polònia és un dels programes més vistos a Espanya, perquè hi ha molta gent que el veu gairebé clandestinament, perquè aquest tipus d'humor no hi ha cap televisió espanyola que el faci. No hi ha cap més pregunta? Doncs si us sembla anirem acabant perquè pugueu marxar, més que res. No és que us fem fora, estem encantats. Estem encantats que estigueu aquí i volem... Aviam, fem un referèndum. Fem un referèndum. Avui, no ho sé, diguem-ho fluixet, això. Sí. Qui està a favor de fer 5 minuts més? Tots. Va, doncs fem 5 minuts més. Doncs fem 5 minuts més. Gràcies. Ja s'esperaran els autobusos. Home, en el llibre hi ha algunes frases que realment semblen escrites. És a dir, el llibre tot just fa un any el revisaves, o sigui que el llibre ja estava escrit, però conté frases, per exemple, com aquesta, quan dius la democràcia no és una llei, sinó una cultura entesa com un sistema de valors i comportaments col·lectius ètics, i quan es trepitja la dignitat de la gent es fractura la confiança per sempre. Fem una frase escrita al vespre de l'1 d'octubre, del 1 d'octubre, de fa un any. A mi em sembla que és evident que l'Espanya que tenim avui és, en molts aspectes, molt millor que l'Espanya del franquisme. És a dir, determinades coses que hem dit avui doncs ja hauria entrat la Guàrdia Civil fa 50 anys. El problema és que l'1 d'octubre anàvem a votar i vam veure entrar la Guàrdia Civil. I llavors ens en vam adonar que la democràcia en la qual vivim té algunes limitacions. Té algunes limitacions. Dic això perquè trobo que la gran diferència, és a dir, la història d'Espanya és una història que té episodis extraordinaris com el descobriment d'Amèrica, però que des d'un punt de vista de la cultura democràtica i en general del progrés, de les idees, de la ciència, és una història més aviat desgraciada. Van expulsar els jueus i els musulmans, però immediatament després, quan hi ha la reforma protestant, Espanya fa la contrarreforma. Només a Catalunya i al País Basc hi ha revolució industrial. Després tenim la mala sort que quan hi ha la república dura 6 anys, guanya el feixisme, que a Europa és derrotat, aquí guanya i a sobre governa durant 40 anys. Per tant, si un país durant segles ja no tenia aquest desenvolupament democràtic de les idees del contrast i a sobre li afegeixes recentment 40 anys, que vol dir gairebé 2 generacions senceres de gent vivint en dictadura, doncs home, un país tu pots dir, miri, firmem una Constitució i demà legalment ja és democràtic. Sí, però culturalment ho és. No, tots sabem que les coses no es fan d'un dia per un altre, que s'ha d'adquirir hàbits, no? I aleshores, jo crec que aquest és un dels problemes que hem tingut, que no hem viscut en un país, o que no estem vivint en un país, on hi hagi un president de govern com Cameron o un acord com hi va haver al Canadà per dir, bueno, si aquí hi ha més o menys la meitat de la gent que sembla que vol marxar, això ho hem de solucionar. Però ho hem de solucionar parlant o votant, no enviant la Guàrdia Civil o la Policia Nacional o enviant la gent a la presó. Aquest és el problema principal. I sí, jo crec que el que va passar ara fa un any va trencar per sempre les relacions de molta gent, les relacions afectives de molta gent amb l'estat espanyol. No exactament amb Espanya i els espanyols, perquè tots tenim família, bueno, tots, no sé, jo em dic Onieva de segon cognom, no? Molta gent tenim família a Espanya,
o senzillament llegim llibres en castellà perquè ens agraden els autors. És una realitat que sentim molt pròxima, no només geogràficament, també culturalment, també afectivament. Però l'Estat no només ens va decebre, sinó que ens va voler humiliar i ens va agredir. I esclar, aquesta és una cosa, ahir ho sentia a la tele en el reportatge que vam fer a TV3, aquesta és una cosa que els nostres fills han viscut, explicaran als seus fills, els seus fills explicaran als seus nets. Jo soc dels que crec que res del que ha passat serà en va. Jo crec que això ens portarà alguna cosa i ens portarà alguna cosa bona. Jo crec que serà bona si és pel major nombre de gent possible, si és per tanta gent com sigui possible. Però el que és evident és que l'estat espanyol amb aquest comportament va incinerar la possibilitat d'interlocutar normalment amb nosaltres. I per tant va trencar la confiança per sempre, com dic. Sí, a més, i d'alguna manera jo penso que també en el llibre parles dels polítics, d'alguna manera, en el fet de la pluralitat, de que moltes vegades també la gent vol votar més, no és suficient votar 4 vegades i donar la representació a una sèrie de persones, sinó que el dia a dia hi ha d'haver-hi molta més participació, o almenys en algun moment parles dels ateneus, de la vida cultural que queda, que a vegades no se li dona, es vota una vegada, es dona amb una gent que et representa, però que avui en dia la democràcia també ha d'anar més cap a la pluralitat i cap a participar més constantment. Jo crec que està molt vinculada a la cultura. Els clubs de lectura no tenen per se un sentit polític, ja tenen un sentit cultural, però en el fons tot és política. En el sentit que a gent que llegeix, i a gent que debat, i a gent que té idees i té imaginació, no se la pot enganyar tan fàcilment. I per tant, aquest exercici no el feu allò per estar conscienciats, segurament molta gent llegeix per distreure's, per passar-ho bé, però és evident que la lectura és la que t'obre la porta a la imaginació. Esclar, a un país amb densitat cultural, que debat, que té ateneus, que els ha tingut sempre, que ha sabut salvar una llengua, que fins i tot en aquesta llengua li ha donat una literatura i un teatre i li ha donat una televisió, doncs francament és una cultura que fa goig, que és capaç de seduir. I esclar, això és el que jo crec que ens fa, com a país ens fa més dignes, ens fa més forts. Sí, evidentment, anant a votar cada 4 anys no n'hi ha prou per considerar-se demòcrata, i això vol dir, també en el món en el que vivim, que tenim la impressió que els poders es concentren, són molt forts, estan molt lluny i poden fer-ho tot, doncs que no hem perdut la capacitat d'indignar-nos, de rebel·lar-nos i de dir no, nosaltres voldríem que les coses fossin d'aquesta manera. Esclar, aquesta dialèctica és difícil perquè l'Estat i els poders són molt forts i nosaltres ens podem sentir una mica frustrats o impotents, fins i tot enrabiats. Si veus les imatges d'ahir et fas un tip de plorar, però també t'enrabies moltíssim. Ja veureu aquesta nit amb els de les escales aquelles que els estiraven dels cabells. Esclar, però bé, malgrat tot, això parla molt bé de nosaltres i parla molt malament dels que van enviar la policia a pagar-nos. Ara, demà ja serem independents? No. El que és evident és que si mantenim aquest estat de consciència, de voler dir la nostra, de no ser una societat adormida i fàcilment comprable pel consumisme i per la mentida, si sabem separar les veritats de les mentides, doncs tenim molta feina feta i sobretot és que ens sentirem vivint volant una mica més amunt del vol gallinaci que alguns voldríem que tinguéssim. Només cal veure la televisió que volen que veiem, que és de vol gallinaci. Ui, em diuen aquí que hi ha alguna... Ara sí que hi ha ara la gent s'ha animat. Sento el motor dels autobusos. Pot ser. Sí. Que ja estan en marxa. A veure què ens diuen. Molt bona nit, soc del Club de Lectura de Porreig i
Bona nit. He sentit una cosa que m'ha agradat molt tornar-la a sentir, perquè amb una xerrada que vas venir a Porreig fa uns anys es va preguntar, aviam, el periodista, la neutralitat del periodista, i vas dir una cosa que l'has tornat a repetir, m'ha agradat molt sentir-ho, que és ser neutral és molt difícil, però el que sí has de ser honest. I aquesta paraula l'he tornat a sentir, m'ha agradat. La pregunta seria una altra. Aviam, portant un programa de ràdio amb tertulians a vegades polítics i de diferents ideologies i com sigui, si t'has trobat alguna vegada en què t'has trobat pressionat i has hagut de reconduir aquell programa, o sigui, aquella tertúlia, d'alguna manera, que potser algú hagi pensat que no eres neutral, però que jo penso que sí que eres honest. No, aviam, neutral segur que no ho soc, i per descomptat que quan fas un programa reps crítiques a l'instant, i més ara a les xarxes socials, vull dir, això també ho tinc en el sou, ja estic acostumat, no és cap problema, no? Sí, hi ha hagut dies que has hagut de dir, perdoni, no li falti el respecte, o això que diu no és exactament així, i hi ha hagut gent que pot haver pensat, mira, aquest està de part de l'altre. Mala sort. Hi ha un avantatge. L'endemà hi torna a haver un programa i potser has de corregir l'altre i és al revés, no? Això són els avantatges que dèiem de l'edat, que dius, bueno, escolta, un moment, demà hi torna a haver un altre partit i segur que les coses seran diferents. L'important és actuar en consciència. Bé, doncs sí que ara poder ja haurem d'anar posant punt i final perquè, com deies, els motors dels autobusos deuen estar a punt. Sí! Va, a l'últim minut. Sol passar. Un moment, que et donaran el micro, que et sentirà tothom. Em sento com a l'acudit de l'orgia, perquè tot està ple de dones i tots són homes els que pregunten. Bueno, jo... Després a l'autobús els poden explicar l'acudit de l'orgia. Exacte. Els que no el sàpiguen. Jo volia preguntar-li si alguna vegada s'havia plantejat passar-se a la política. Sí. Sí, perquè jo el votaria, com a president. Moltes gràcies. Jo estic segur que el senyor Jordi Pujol també el votaria, Escolta, això també el votaria, La resposta a això, hi ha dues respostes a això. Una és en broma, que és a casa hi ha una ferma partidària que no ho faci, que no és la meva hipoteca, és la meva dona. No, però la resposta seriosa és ser polític és una gran responsabilitat, però no cal ni president de la Generalitat, vull dir, ser alcalde, ser regidor, és una gran responsabilitat. És molt més que un ofici, és molt més que una ocupació, t'hi has d'entregar. I aleshores ho has de voler, ho has de sentir, ho has de voler. Jo no ho he volgut mai, jo he volgut ser periodista. No vol dir que no pugui fer altres coses a la vida, però la representació política hi ha un moment en què t'absorbeix absolutament. Jo crec que essencialment el que hem d'intentar tots és ser útils a la societat d'alguna manera. I jo sento que podria ser més útil, que puc ser més útil sent periodista que no pas sent polític. Aquesta seria la resposta. Doncs, digues. D'on és vostè, perdoni? Jo soc de Badalona. De Badalona? Vostè s'ha colat, doncs. Bueno, doncs estupendo. Ja diré, si algun dia m'ho torna a dir, que almenys ja tinc un vot de Badalona. Exacte. Per tant, el viol tremola. El veu veure l'altre dia, corre un vídeo de l'Albiol dient os voy a hacer un anuncio de 5 palabras. Me presento a l'alcaldia de Badalona. I les comptes hi ha 7 paraules, o sigui, és una cosa extraordinària. Però ell ho fa com 3 vegades, no? Sí. De fet, la resposta que li has donat ha estat molt política, també. Sí. Des que vas tornar d'Amèrica has continuat prenent notes? És a dir... Sí, prenc notes sovint, sí. Tindrà continuïtat, no en el sentit que... No. Això no ho sé, no. Vaja, a la vida un no sap mai.
No ho sé, escriure un llibre també és una gran responsabilitat. Penses, això queda imprès, això va amb un prestatge, no pots explicar qualsevol cosa, ha de tenir un sentit. I, per tant, no ho sé, però sí, m'agrada reflexionar sobre les coses que em passen, no? Per exemple, 1 d'octubre del 2018, estimat diari, ja tinc un vot a Badalona, per exemple, no? Això jo ho podria posar. Doncs res més, donar-te les gràcies per compartir aquesta estona amb nosaltres, aquí amb tots els clubs de lectura, per poder venir a Sallent, que després de tenir la biblioteca de que faci 100 anys doncs és un goig poder cloure també aquest centenari de biblioteca amb tu. En tota aquesta conversa doncs, hem vist que d'alguna manera una persona deia que el programa l'omplia cada matí, no? Vull dir que havies de justificar amb la teva dona aquesta manera d'omplir-la, que les pressions que les tenim amb el sou, que té clar que vol ser europeu, més que no pas americà, tot i que durant l'època que va estar a Nord-Amèrica va estar molt bé, que estem en un moment confús on la llibertat d'expressió està amenaçada i que qualsevol, com deia, que qualsevol llibertat es pot perdre en una generació, o com també en la novel·la diu que totes les llibertats són reversibles si no les protegim, que la democràcia en la qual vivim té algunes limitacions, que la lectura ens obre la porta a la imaginació i per tant per això som capaços de ser crítics amb la societat, que d'alguna manera ell és periodista perquè és la manera com ell creu que és útil també a aquesta societat d'alguna manera. I per cloure, recordar una de les coses que deia un dels seus tertulians, en Paníker, que diu que no passa igual una hora de felicitat que una hora de tristesa o de dolor, i crec que avui hem passat amb tu una hora de felicitat acompanyant-nos en aquesta tertúlia. I per una altra banda, també en el llibre dius que la Maya Angelós deia que vaig aprendre que la gent oblidarà el que vas dir, oblidarà el que vas fer, però mai oblidarà com els vas fer sentir. Avui crec que ens has fet sentir feliços i per això t'ho volem agrair i per molts anys que puguem continuar tenint-te amb els clubs de lectura i acompanyant-nos amb 100 anys més de biblioteca o els que facin falta. Molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Està molt bé aquest final. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. La biblioteca t'obre les Ja ens espavilarem. Ja el Alfredet es canviarà. Sí, ja s'ho té bé.